I el Premi de Rock al millor artista en directe és per Els Catarres. D'aquesta manera s'ha anunciat el guanyador del millor artista en directe dels Premis Enderrock 2017. Els Catarres d'Aigua Freda han estat els vencedors per votació popular, per davant d'Every Night i la Gran Pegatina. Bueno, moltes gràcies per aquest premi a totes les persones que ens heu votat. També m'agradaria compartir-lo en nom de l'Eric i de la Roser amb la Pegatina o la Gran Pegatina i amb Every Night. I res, donar les gràcies a Música Global, a Èxits Manejament, a Vibra Comunicació, a tot l'equip que anem de gira dels Catarres, que entre tècnics de so, músics i res. I realment a tots vosaltres que esteu col·laborant amb que la cultura d'aquest país continuï més viva que mai. Visca Catalunya Lliure. Gràcies. L'any passat els Catarres ja es van endur 3 premis Enderrock i ara descansaran després d'anunciar la seva retirada temporal. La gala d'aquesta nit a Girona ha comptat amb uns altres ballesans, en aquest cas els Gertrudis. Els de la Garriga han pujat a l'escenari per interpretar Tan lluny de tu, al costat de Chambao. La nit ha tingut com a principals protagonistes Manel, Love of Lesbian i Roba Estesa.